Bé, doncs ara anem a conèixer la versió de l'Ajuntament. Senyor Josep Valls, molt bon dia. Bon dia. El senyor Josep Valls és regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de Lloret de Mar. Bé, expliqui'ns una mica, perquè això sembla doncs, que vostès ja estiguessin a punt pràcticament de donar la llicència d'obres. És cert, això? Bé, de totes les coses que s'han dit, m'agradaria parlar-ne de moltes, perquè moltes s'han entrat amb autèntiques contradiccions el responsable de Sos Lloret, perquè ens atribueix primer uns poders per otorgar llicències que no tenim i finalment acaba la seva intervenció parlant que li agradaria que es manifestessin els òrgans supramunicipals que són els organismes responsables. Jo vull situar aquesta qüestió justament aquí. L'Ajuntament de Lloret de Mar tramita llicències dels seus ciutadans de Lloret de Mar en totes aquelles finques que són del seu terme municipal. I vostès han d'alguna manera ja han atorgat, han tramitat les llicències d'obres en aquesta zona? Tramitar és una cosa i atorgar és una altra. Nosaltres, per l'especial sensibilitat que té aquesta finca dintre del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal, que inclús ens va portar a catalogar-la dintre dels béns protegits dintre del Pla d'Ordenació, nosaltres tenim l'obligació d'entrar al tràmit d'això. Des d'Urbanisme què fem? Comprovar que els volums i els aprofitaments urbanístics de la finca s'adiuen amb el que preveu el Pla d'Ordenació. Però escolti'm, no és una finca rústica aquesta, senyor regidor? No, aquesta finca no és rústica, és en sòl urbanitzable, protegida per al Pla Director Costaner, protegida per costes i per al PEIN, com molt bé han explicat. El que vull dir és que el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal, en la seva aprovació inicial, en la seva aprovació provisional i tant en el seu text refós com la seva aprovació definitiva per part de la Generalitat de Catalunya, ha tingut els informes favorables de costes, de medi ambient, d'arquitectura, paisatge, de cultura, de carrer... Sí, però anem a buscar una cosa. A veure, aquesta és una finca... Aviam si ens aclarim una micatona, senyor regidor. Aquesta és una finca, teòricament, no urbanitzable, perquè és una finca que, diguem-ne, de protecció especial. És correcte, això? Sí. Molt bé. Aleshores, per què es permet l'edificació d'un nou, diguem-ne, d'un nou xalet o d'una nova edificació en una zona que no es pot edificar? No, aviam, escolti'm, una cosa és que estigui protegida i l'altra és que no es pugui edificar. Està protegida amb els temps del Pla d'Ordenació. I el Pla d'Ordenació preveu la rehabilitació de l'actual xalet, que ja s'està fent i té els permisos corresponents, i permet en l'actuació amb una casa dels masovers i amb una edificació auxiliar. Però aquesta edificació auxiliar, permeti'm, senyor regidor, és una casa és una casa, no és una edificació auxiliar, no? No, perdoni, són una casa de masovers i una edificació auxiliar destinada a granja que generen un volum edificable dintre de la finca i que estan en ruïnes. Però aquí ens han passat el projecte, hi ha com habitacions, el projecte d'aquesta casa, o sigui, és una segona residència, no és una edificació auxiliar. No, perdoni, jo li parlo de l'existent d'aquest nou projecte. I ara el que demanen, que encara no hem otorgat, això vull que quedi clar, el que ens demanen i que encara no hem otorgat perquè estem pendents de Catalunya, és el volum que hi ha dintre la casa masovers i en aquesta edificació auxiliar que sigui un sol volum i fer una sola edificació. I això, si entra dintre dels paràmetres del Pla d'Ordenació, no tan sols és que vulguem o no vulguem donar-li, és que no podem negar-ho. Això, amb un afegit que és primordial, que necessita els informes favorables d'aquelles administracions que hi tenen a dir. Per exemple... Senyor regidor, l'estem perdent. S'hauria de posar una mica en cobertura, perquè si no, no podrem entendre el que ens està dient. Estem perdent la cobertura. Sí. Aviam si ens pot... Ara sí, digui'm. Sí, doncs, escolti'm, nosaltres donarem la llicència quan ens els informes, cosa que encara no hem fet. No hem donat llicència, hem tramitat. Nosaltres som els missatgers d'aquesta llicència. Aquesta llicència demanant enderrocar aquestes edificacions i fer-ne una de nova, té el vistiplau de l'Ajuntament de Lloret en tant que compleix la normativa, el Pla d'Ordenació. Ara bé, nosaltres seguim el tràmit cap a la Generalitat de Catalunya, arquitectura i paisatge, medi ambient, costes, per tal de que sigui informada aquesta llicència. Nosaltres no donarem una llicència sense haver rebut aquests informes i veure quin és el tarannà d'aquests informes. Molt bé, en tot cas, no es pot construir, és a dir, fer una construcció nova en aquesta zona, perquè ho tinguem clar, no es pot fer. Jo diria que sí,
perquè això és el que preveu el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal. Però això hi ha un altre pla urbanístic que està per sobre d'aquest pla, o no? Precisament. Que em sembla que no ho permet, això. No, miri, el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal ha recollit en la seva aprovació i entrada en vigor el 24 d'octubre del 2007 totes les prescripcions del Pla Director Costaner de Catalunya, és a dir, nosaltres no podíem, millor dit, la Generalitat no podia haver aprovat el Pla General de Lloret de Mar sense donar compliment en aquests plans que vostè diu superiors. Per tant... En tot cas, senyor regidor, una pregunta, ja que m'està parlant d'aquest pla d'ordenació urbanística municipal. Diguem-ne que la plataforma SOS Lloret també es queixa que aquest pla no va estar en exposició pública. Bueno, la plataforma ho diu, el pla d'ordenació urbanístic municipal de l'exposició pública, en aquest pla es van estimar una ratlla d'un 60% entre la seva totalitat o inclús parcialment. Es va procedir a l'aprovació provisional del pla d'ordenació, incorporant totes aquelles i corregint totes aquelles al·legacions que, com li he dit, vam estimar. Es va tramitar per la seva promoció definitiva a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona, que és l'òrgan supramunicipal que vetlla perquè es compleixi tota la legalitat. Aquesta Comissió Territorial d'Urbanisme ens el va remetre dient que encara ens faltaven per complir tota una sèrie de coses que nosaltres vam complir mitjançant un text refós i definitivament va ser aprovat el 21 de desembre del 2006 i va entrar en vigor el 24 d'octubre del 2007. Senyor Josep Valls, és que no l'hem pogut escoltar bé. Va estar en exposició pública o no va estar en exposició pública, aquest pla? Tant, entre l'aprovació inicial i provisional va estar en exposició pública, a més, per un mes més dels que preveu la llei, que em semblava que deia 60, van tenir per 90 dies en l'exposició pública. Doncs, senyor Josep Valls, és que tenim la comunicació que no l'escoltem gaire bé. Ho hauríem de deixar-ho aquí. Jo crec que, bàsicament, diguem, l'essència del que ens volia explicar doncs ja ha quedat prou clar. Li agraïm la seva presència aquí a Com Ràdio, el programa Una Hora de Cua, sobretot